La casa fàbrica Can 60 al Raval és municipal des del 2016. Després d'un procés participatiu, es va acordar que l'espai hi hauria habitatge social, un espai per a l'anàlisi de la memòria històrica i activitats per als joves del barri. La pandèmia, però, ha obligat a repensar el calendari de les obres previstes. El pressupost de rehabilitació per construir tot el que hem de construir és molt elevat i ara mateix no tenim aquests diners. Doncs mentrestant què fem? Farem el mentrestant de Can 60, que el 2021 ja hi hagi una activitat basada sobretot en l'activitat comunitària de joves, de col·lectius del Raval, que serà prèvia a les obres que haurem de fer per remodelar tota la casa fàbrica. Capoeira Palmarès va arribar a Can 60 el 1986. És l'entitat més veterana de les que treballen a l'espai. Tot i que l'Ajuntament els va assegurar que s'hi podrien estar fins que s'iniciés la remodelació, temen pel seu futur. L'única cosa bona del Covid, igual, és que podrem estar més temps aquí, en el nostre espai. Estàvem demanant amb l'Ajuntament que ens donés una reubicació en un dels seus espais, l'espai cedit i tal, i després poguéssim tornar aquí. Ens agradaria que l'Ajuntament els ajudés per potenciar encara més aquest treball social, cultural, artístic, esportiu que nosaltres fem. Pel que fa a la rehabilitació dels 20 habitatges, una vegada s'hagi fet, aquests passaran a formar part de la borsa d'habitatges de la ciutat.